Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Ja saben, avui divendres, cafetera Formato Express, molts temes damunt de la taula que anem a passar ja a consultar-los, a parlar-los amb els nostres convidats en el dia d'avui, el senyor Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Cap de setmana llarguet, dilluns de Pasqua, Sant Vicent, i esperem que la climatologia ens acompanyi, no? Sí, ja veurem, perquè el cap de setmana passat va ser un poc raret, esperem que este punt i final a la Setmana Santa, a la Pasqua, i més en el dia de Sant Vicent, pues, ens permeta disfrutar d'aixòs dies de, de sol i platja. Don Bernardo Mendieta, regidor de Comerç del Partit Popular. Bona nit, benvingut. Bona nit, què tal? Vostè desgeixa família, no?, també per a, per a Pasqua. Sí, sí, jo crec que són dies de família, dies d'eixir, de grups d'amics que aniran a dinar i aniran a, a, a aprofitar la bona climatologia que ens dona aquesta zona i esperem que, que ho compli, que que les previsions són així, que que de cara al fin de setmana puixen temperatures i tal, ara ningú està segur de que en un moment determinat una núvola ens el sol i no puguem disfrutar quan altre volem. Doncs pues fem vots, fem vots per a que siga el que diu el senyor Mendieta eh, i aprofitem, arrencant amb vostè, senyor eh, Bernardo, de 300 llargues persones que van a disfrutar especialment aquesta Pasqua perquè són els que han trobat eh, feina aquest passat mes i que ha posat eh, bueno, a Gandia a, al capdavant de, de la gent que ha eixit de les llistes de, de l'atur. Sí, sí, bueno, exactament, en Gandia són 336 persones, crec que és un fet històric, no havia passat mai, realment això crec que ens demostra que, que alguna cosa s'està fent bé i que realment nosaltres eh, eh, tenim la xifra més alta d'incorporacions a, a la feina de tota la comunitat. Crec que, que això és interessantíssim. I ha donat, perdona que li detalli, li ha donat peu en aquesta xifra perquè eh, gran part d'aquesta gent eh, ha entrat diguem, en el sector de servicis on vostè està fent pense que una tasca encomiable i de fet està fent ara i s'ha preparat per part de, de la seva consejalia bueno, pues doncs una campanya de comerç perifèric per a que eh, d'una manera o altra tinga aquest impuls necessari, tan necessari per a la nostra ciutat. Sí, bueno, jo crec que és importantíssim. El comerç de la ciutat eh, no és un comerç, un comerç estacional, és un comerç de 12 mesos a l'any. El comerç de la ciutat sí que és de veres que en un moment determinat té unes necessitats determinades segons les zones. Concretament, Pues sí, si podemos començar a parlar del comerç de del Grau, que és el primer que vam abordar en esta Setmana Santa, perquè va haver una petició per part de de l'Associació de Comerciants del Grau de que esfera algo que es ayudara, que es dinamisara, aprofitant la massiva afluència que venia de de turistes i de gent inclús de de Gandia que anava a desplaçar-se al Grau i Platja, pues aprofitar i, i, i fer-los a coneixer que estaven ahí. De fet, així no no van fer i van i llançar una campanya totalment personalitzada, Compren el teu barri. Eh, el comerç del grau més, més, més prou de tu. O sea, este, esta publicitat que vam, que mm. vam lançar, la vam llançar, com podeu veure, en, en castellà. I, bueno, normalment nosaltres sempre fem en valencià, però es va creure com anem fer -ho en castellà i més a petició, per, precisament per el que parlem. I no li segona... han tirat a la llogular de compromís. De moment no, però això té una explicació. És zona turística. Els... els o els que venen del País Basco o d'on siga, si ho posem en valencià no s'entenen el que estem dient. Aquesta campanya ha sigut acompanyada per ràdio, ha sigut acompanyada per televisió, una presentació que es va fer, tots els comerços tenen aquest pòster que estem presentant ací, i eh, a més s'han habilitat unes vitrines, tant a la part del Grau, anem a dir part vella, com la part més nova del Grau, cruçant el barranc, que ens eh, dona eh, que aquesta campanya va unida a tot un moviment eh, social i tal. O sea, realment crec que estan molt contents i els ha agradat perquè diuen que ells han pujat a ventes també. Això crec que ja vos ha comentat un, un nom Un nom genèric per a tots, compra eh, en el teu barri, però heu eh, eh, buscat la peculiaritat de cada barri. Al Raix de Corella li heu buscat un nom, sí, a Corella... Sí, bueno, és la primera volta. Sempre han treballat campanyes conjuntes, sempre hem anat a fer la mateixa idea. Però ens estem donant compte que els barris tenen diferents necessitats, necessitats segons l'època i segons l'any. Llavors, a, a, a s'ha fet una campanya molt turística, molt de, del moment, a Cris Rey concretament li s'ha fet una campanya de barri, d'animació de barri, o sigui, era una demanda que teníem des de l'alcaldia, de que el barri necessitava pues, un apoyo de imatge, un apoyo de tal. I jo sempre soc un creient, totalment creient, de que un barri i una ciutat en comerç no té problemes de seguretat ni de res, o sigui, perquè realment el comerç és el que li dóna vida als carrers i li dóna vida a tot. Entonces, la de Cris Reis s'ha enfocat en eixe sentit també, ha tingut un total apollo, i precisament ahir estava parlant en la, la vicepresidenta i em deia, Bernardo, de categoria això ha quedat molt bé, i de veres que no enhorabona perquè estem treballant la nostra campanya, la frase de compra en el teu barri és la mateixa, però després canviem les frases de baix i donem a entendre que comprar en el teu barri significa viure millor, tindre més seguretat i estar realment en un lloc que sigui apetecible estar allà. Perquè en aquest cas, senyor Pérez, eh, per exemple, la campanya que està fent en Corea, a mi el, el nom m'ha impactat. ¿no? El comerç de Corea se renueva en clara al·lusió a que Corea pràcticament avui eh, és desconeguda a, en positiu. Sí, anem a veure, tot això ve de, de, de les polítiques anteriors, evidentment, n'hi ha hagut anys, molts anys, en què l'Ajuntament de Gandia, el govern de la ciutat, ha viscut d'esquenes a tot aquest moviment, a tot el, el que és el comerç de barri, però ho la tenim en les facilitats que li se n'ha donat a, a, les a les diferents multinacionals per a eh, tindre el que avui tenim a la ciutat de Gandia, una perifèria, a on vas en el cotxe, a part que es compres de tot i el preu que hi ha i sense mirar res, ni qualitat, ni preu, ni res, i després te'n vas. Ahí tenim aquesta perifèria que a poqueta a poquet ha anat ofegant el xicot de comerç. Afortunadament, en aquestes noves polítiques que estan fent-se, benvingudes siguen, i ojalà haurem vingut abans, estigueu no obrant el davant, és a dir, sí. és, un, és un treball que devia haver-se comès fa molts anys i que va, el seu graner d'arena va portant-lo. És a dir, la gent busca allà de comprar en el teu barri. Si tu testeges el que és la ciutat, veuràs que moltíssima gent encara continua resignant-se a comprar tot en una gran superfície. Busca aquest tracte humà del comerciant, busca que li aconselli, que li digui si li queda bé un pantaló o una camisa, si la car que li ha portat ara li la ve... No en tinc! Ei, però estei... No, no en tinc! I tots eixos detalls fa que al final eixa simbiosi entre, entre client i, i venedor i, i lo que és el comerç del barri pues, es tinga en compte i siga un punt al mes tant de feina com de motor econòmic. I sobretot de cara a eixos xicotets comerços. N'hi ha més comerç, n'hi ha més barri, n'hi ha més economia més enllà de la milla d'oro que si mos encantem al final mos l'agarraran els xinos és a dir, en lo que es el que és l'eix carrer major i passeig. Estem, estem en, estan entrant noves franquícies sí, sí. que ja, gràcies a Déu, no són xinos i que estan donant una imatge i donaran una imatge molt forta i molt consolidada en aquest moment al centre de la ciutat que realment també li fa falta que tinga un apoi indiscutiblement. Perquè tot que ben dieta, tot això va acompanyat d'una campanya de dinamització, o sigui, no sols el cartelet que la gent pugui no, puga no, no, saber no, el no. que passa, això... sinó que hi haurà una activitat... A va, a, concretament Corea, eh, se va a llançar, no està a encara, estem esperant que falten molts poques dies per a la inauguració de la plaça, del Jardinet, a la plaça del Jardinet eh, n'hi haurà una inauguració, n'hi haurà una, una ambientació i se buscarà Fer promocionar incluso desde los comercios de Corea, que es lo que ellos valen, promocionar la venta y promocionar posibilidades de sorteos o lo que siga, incluso en actividades de carrera. O sea, cada barrio, por lo que estén bien, eh, se busca una imagen diferente. Nosotros volvemos a aprovechar la nueva imagen de, del Chardinet para donarle una nueva imagen al comercio de Corea. Yo estoy convencido que en Corea ni hay molt balls profesionales, igual que están en otros barrios, pero en Corea ni hay carnicerías de categoría, ni es que ni hay cualquier servicio, prácticamente tienen todo tipo de servicio. También hemos no tenido que olvidar. de que el centre de la ciutat és el que atrau realment el turiste, els de fora. Però eh, la gent de Gandia, i, molt, i moltes vegades molts de... de pobles molt propers, també ja coneixen els comerços de, del barri, de República Argentina, i van i compren allí i tal. O sigui, sea, tot el món té dret a amenejar-se i el que fem és apoyar a tota la ciutat perquè quan més creixga la ciutat en els barris, més creixerà també en el centre. Perquè en aquest cas, senyor Pérez, eh, els comerciants dels barris denominem perifèrics estan desvanits de que se'n recorden d'ells, que sempre han sigut grans oblidats. Home, eh, evidentment, eh, tenint en compte, com he dit antes, la radiografia d'aquesta ciutat com ha anat a favorint la perifèria en contra del Xicoté Comerç, aleshores eh, un comerciant del Carrera va assolar. I què ven? I què hi ha allí? Tots sabíem en su època que estava el Círculo Musical, Centella i tal. Tots sabem qui estava o qui ha estat allí. O quina carnisseria de, de, de Beniópo, o quina carnisseria de, del centre de la ciutat, o no, o, o pegat a, a, a un estarràdio eh, en els districtes fa ixe producte de qualitat, que tots ja ho sabem. Ja anem a per ell, és a dir, el que es tracta és d'ajudar-los, incentivar eixa qualitat, eixe plus que tenen el comerç de barri que no el té el fredolí de la gran superfície. On vas? Agarres -la, la bandeja, la poses en el carro i te'n vas. Pagues i ja En este cas eh, sempre tinc, tinc aquesta oferta, tinc aquesta qualitat, no proves jo, prova això. Totes eixes coses, parlant en este cas, per exemple, de, de comestibles, avories, fins i tot eh, de drogueries, fins i tot llocs... Ara tu preguntes pel carrer, per exemple, un, un, clau, o, o, o necessita alguna cosa d'una ferreteria. Una ferreteria. Antes de ser ferreteria. Tens sí, sí. que anar a Domènec. A Domènec o a Soliva. O a Soliva. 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 Ara diu, <laughs> on està? Diu, espera't a veure si estan a quartes o no. A veure, això no ho podem permetre, el, el, no saber. Quan realment, eh, home, hi ha grans superfícies, evidentment, però el dir, no, necessita això per a fer això, diu, espera't. Claro. I parlant de tot això, lògicament, això impulsarà també a la creació de nous llocs de treball si les coses funcionen com cal, és a dir, de tornar un poc a lo d'abans. Indiscutiblement, per exemple, en Corea, tornem al cas de Corea, en Corea s'han obert supermercats i han creat puestos de treball en la mateixa zona del jardinet. O sigui, per què? Perquè veuen que n'hi ha un futur, veuen que hi ha un apoi de part de, del govern, nosaltres fa quatre anys que estem lluitant perquè tot el món tingui la seva talla i tot el món pugui funcionar. Aleshores, d'alguna manera, si donem vida als comerços de barri, d'alguna manera estem contratant a gent. Jo sé gent que està treballant en aquest moment, en el, en, el, en el comerç de Corea concretament, que no estava treballant i que ha començat a treballar no fa massa, perquè, doncs perquè pareix que l'ambient està canviant i que les coses estan animant-se molt més. Pues tenim un altre barri que no l'hem nombrat, però que és un barri que, que estem, anem a apoyarlo lo i anem a treballar tot el que puguem des del de nostre departament, que és el barri de Roig de Corella. Roig de Corella necessita una espenta molt gran. Ara en el que està venint-se damunt i tal, bueno, pues nosaltres hem estat durant els últims 15 o 20 dies fent una enquesta a peu de carrer a tots els que eh, tenen un tipus de negoci de qualsevol tipus, preguntant què creuen, que volen i tal. A part de les idees que nosaltres ja puguem tindre, a part de que nosaltres estem sol·licitant els usos que podrien tindre en aquest hospital quan es quede buit, o sigui, sea, té que ser una feina de conjunt de tot l'Ajuntament. Però jo crec que la feina que pot fer el comerç és fer-se vore'l i dir estem així, perquè per exemple, Ros de Corella també és un comerç és una zona on viu molta gent molta gent, molt, molt de matrimoni jove que si se sap aprofitar i se sap reclamar a la gent que jo estic ahir venent aquest producte o l'altre i tal, no se n'aniran a buscar-ho conforme està dient Miguel, a centres comercials, vindran a buscar-ho al seu barri. Bé, doncs ja saben dos per un, el 70% en el segon producte, però una cosa està clara, que en eixos puestos no el diuen bon dia Antonio, Miguel Luis o Fernando Reprenem el que hem començat, els datos de l'atur. Continuem sempre dient el que han dit així, Miguel, que mentre ja has comparat no és per tirar les campanes al vol, però bé, bueno, que 336 persones abans han eixit de l'atur és una molt bona senyora. Sí, noto que les polítiques que estan duent-se a terme pues, doncs donen els fruits, poquet a poquet, és complicat. Sí. Sabem que moltes vegades el, el treball este és en precari, perquè ara venen, per exemple, un de la Semana Santa, un de falles, o bé ara cara a l'estiu i el sector serveix a, agarra moltíssima més gent. Val, però sigam realistes. En definitiva, si aquesta gent està treballant, benvinguda siga aquest contracte i aquesta eh, xicoteta gran alegria que per a una família entra o que, que la persona estigui treballant i que tot això a la fi maneja l'economia. Les polítiques estan prenent-se, tot i que sabem que, que no es poden atallar al 100% des del que és la municipalitat, perquè no són polítiques pròpies que depenguen de l'Ajuntament de Gandia, sinó que a través d'aquest pla d'ocupació de 2,5 milions d'euros destinats a, a fomentar l'ocupació i a intentar que els empresaris i que la gent puga accedir a un lloc de treball, els fruits van donant-se poquet a poquet, però benvinguda siga aquesta xifra que es eh, situa a la millor interanual des de l'any 2007. Jo vaig estar este cap de setmana en el mercat mariner, senyor mm. en, en el grau de, de Gandia, i estaven desvenits. Una, que no cabia a la gent, i dos, que pot ser que no capi la gent però que no compren, però és que després el resultat ha donat que s'ha venut el doble justet eh, que l'any passat. Sí, estan, estan molt contents els que van estar allí, els que els van promoure, i la veritat és que enguanya s'ha superat, però jo diria que el doble i el triple perquè no es podia passar. En moments en què el mercat era impossible visitar-lo, la zona que havia de recreu per allí darrere també estava a tope i això demostra que Gandia està en el cap de, de, de molts espanyols i en un moment de voler vindre a disfrutar, doncs pues pensem on anem, on anem a Gandia. Això indiscutiblement ens deixa uns dinerets que en un moment determinat ens apoya moltíssim per poder enlaçar en la campanya d'estiu, que és el que realment fa falta, perquè els comerços de grau, platja i tal, tots estan oberts ja de cara a estiu, ja no van a tancar. de d'alguna manera, això està beneficiant que cada volta... Eh, jo crec que estem fent-ho bé, estem treballant, és un moment molt difícil, però els resultats estan ahí i a poc a poc anirem treballant. És cert que són eh, contrats, com ho estava dient Miguel, que són temporals, però també és cert que aquests contrats temporals antes no es produïen, si es produïen ara, és per alguna perquè l'empresari ja veu una possibilitat de contratar, total. Claro. ja té ganes de fer coses. I això és el que n'hi ha que tindre en compte i n'hi ha que pensar que jo crec que aquesta ciutat i aquesta comunitat va eixir, poquet a poquet va aixir i, i de fet, pues, estem demostrant que en els últims temps, fa dos anys, que només fem que pujar, créixer i poquet a poquet estem posant les coses a la Doncs pues reprenem, reprenem la paraula, en aquest cas parlant d'esta Setmana Santa passada, perquè les xifres són molt gelades, tots ho, ho sabem, però eh, ens tenim que guiar en elles. I parlant parlar d'un 93% d'ocupació hotelera i parlar de 17 euros per persona dia en despesa, en gasto, eh, crec que és una, una, un dato a tindre en compte. Sí, evidentment, eh, la Setmana Santa sempre ha sigut bona en quant a termes generals, no? perquè agarra tot, no coincidís realment amb la nostra, sinó per a la gent, per exemple, de la zona centro, que és la que més ens visita, Eh, comença el propi dilluns sant, quan tots els de la comunitat valenciana estem treballant, aleshores, aquestes eh, xifres denoten que ha vingut gent que ha fet eh, despesa que ha estat consumint en els llocs de costum i que en definitiva eh, el que fa és, tot i que ha vingut molt pegat a la, a, la, a la que és la festa fallera, la Setmana Santa es consolida com un producte turístic per una banda cultural i per una altra banda turístic per la banda de de lo que és sol i platja. És, una, és un lloc que tenen en compte molts turistes i, en definitiva, hem pogut comprovar que aquesta ocupació és real. O sigui, és que solen passejar per la platja, vegem més carrers, que al final és el, eh, la forma de estar més eh, fàcil que hi ha, o sigui, quan tu veus vehicles en el carrer, quan és complicat aparcar, quan és complicat arribar al millor al lloc que sempre vas, això és el que denota que n'hi ha gent. Altres cal són la despesa que fas en els llocs, però en definitiva, si no n'hi ha gent, no hi haurà gasto. Si n'hi ha gent, evidentment que sí. Perquè la gent abans venia, en dieta eh, en el parc de l'hotel. Tenia el dinar, tenia el sopar, tenia l'almorzar, Avui, per almenys, ja s'han gastat 4 duros en un pla de cacaues. Això indica que, bueno, que, sí, que les la gent ja té més alegria. Les terrasses han estat plenes, n'hi ha que entendre que estaven totalment plenes, que hi havia moments, conforme deia Miguel, que circular o sentar-te en una terrassa a fer-te un xelat o una cervesa era complicat i me consta que molts restaurants de la platja en els dies estos puntuals no podies eh, anar a dinar. En les reserves estaven totes cobertes i els restaurants estaven plens. O sigui, això és bona senyal. Sempre n'hi haurà que tindrà menys feina, però si es comencem a tindre en un moment punta eh, tot ocupat i tenim molt d'ambient en el carrer, perquè està la platja nord, que som on vivim vosaltres, no es podia aparcar. O sigui, sea, el que era la zona ancles estava a tope, també. Doncs això ens vol dir que, que s'estan fent bé les coses. També és cert que ens ha acompanyat el temps, S han tingut sort i han tingut, no sé com les falles, han tingut un, unes pascues molt bones de temps i tal. La gent ha pogut disfrutar. El dia que tocava que poguessin menjar-se i tal, va ser el dissabte, es van menjar la gent perquè ja estava a mig nubolet i ja van anar de compres, d'ambient i tal. I això és una cosa que hem que d'agrair al moviment que estem fent i a, i a, tot el que estem proposant. Perquè en aquest cas, Miquel, i tanquem el tema per a, per a canviar en altres, en altres coses, això és un termòmetre de cara a l'estiu. Quan la Setmana Santa normalment és bona, l'estiu sol ser millor. I després, sobretot, a ti tenen en compte que al caure tan pront han tingut un rival en, en concret i ha sigut la neu, perquè la gent encara ha anat a esquiar. Conseqüentment, eh, bueno, sobretot d'aquestes xifres aquests datos tan importants i tan positius, s'haurien pogut millorar. Sí, benvingut siga a temperatura, a termòmetre del que es puga deparar a l'estiu. També l'estiu ve de la feina que s'ha fet des darrers anys i aleshores també competir en les zones d'esquí o zones d'interior que cada vegada són més demandades en definitiva tu el que estàs fent com a ciutat de Gandia és aguantant aquest tiró eh, les estacions d'esquí era, era l'últim cap de setmana com que diu que tenien a Buert i aleshores el, el, competir en aquest producte evidentment ens situen com a referent turístic nacional El dit, un 93% d'ocupació hotelera que és realment el termòmetre que marca la gent que tenim en la platja sense oblidar els mils d'alquilers de lloguers d'apartaments, però ahir clar si n'hi ha 1.200 teòricament legals i n'hi ha 8.000 que no són legals, ahir aquest termòmetre ens falla. Canviem de tema i parlem d'algo oblidat, terriblement oblidat, que tot el món parla però que pràcticament ningú coneix és la Marchal. Al fi, senyor Mendieta, li se dona un pla d'usos a la Marchal eh, amb la col·laboració sobretot dels marxalers, que són els que realment tenen alguna cosa a dir. Claro, és es que damunt són els que estan d'acord en el pla d'usos, en el que va fer-se, en el que va utilitzar-se, i el que no s'entén que no hi haguera un pla d'usos durant tants anys i que ara s'estigui pues, criticant que, que se va a utilitzar, que es va a fer. O sigui, n'hi ha massa estudis demostrant que no n'hi ha problema en els aquífers, que no n'hi ha problema en, en fer res allà dins, sinó al revés. El que anem és a revaloritzar la, les mateixes propietats que tenen aquestes persones i la mateixa possibilitat de que la, la ciutat de Gandia recibisca un tipus de turisme de nivell que això també és important. I en aquest cas, eh, senyor Pérez, eh, alguna cosa més important encara, reitero la paraula, i és es que es podrà visitar aquesta marxal sense, sense por agarrar un tifus, que és com està avui. Sí, sí, Anem a veure, n'hi ha dos, dos vessants no? del de pla d'usos de la Marjal. Per una banda, posar en valor el que tenim, com és l'Ollal, l'Estany de la Perla, tot el que s'ha fet i que és visitable i que la gent està encantada en aquesta Marjal. I per altra part, la Marjal que ningú s'ha atrevit mai a tocar, que així és el problema, el pla d'usos del la Marjal. És a dir, la Marjal on hi ha cassetes disseminades construïdes il·legalment i que ningú govern d'aquesta ciutat s'ha atrevit a enderrocar tot i que estaven il·legals. Aleshores, eh, els permisos d'una casita d aperos de dos por dos, ha acabat construint-se un xalet i una piscina. I això és el que tampoc es pot permetre, no? que cada un campi per les anxes i per seus fueros en una zona d'alt valor ecològic, que mentre us defensen una zona, altres es giren d'esquena o es posen de perfil i permeten fer el que es dona la gana. Benvingut sigui a aquest pla d'usos del marxal que regula tota aquesta situació i que, en definitiva, marque el que són les línies per a preservar i millorar la zona, no deixar-la conforme està plena d'enderrocs. Anem a parlar de dos temes importantíssims, eh, senyor Mendieta, potser que són desconeguts per a la gent, però que no, ens interessa i s'interessa que els coneguin, i és que l'Ajuntament bueno, ha comprat 3.000 pulseretes per a, per a que aquella persona que vulgui que el seu fill estigui controlat i que, per desgràcia, eh, si es perguera, no passarà absolutament res. Eh, unes pulseres, reitero, que seran donades a la persona que les demana i, sobretot, també una cosa interessantíssima, i és que eh, tota aquella persona que siga o que tenga una minusvalía y i que buiga que li se pose un detector d'incendis en casa. gratuïtament també li se farà. Jo crec que és una excel·lent iniciativa de l'Ajuntament de Gandia, d'Arturo Torró, perquè és ell el que cap davant ha anat impulsant aquestes dues idees. I crec que, que vamos, la gent ha que està super contenta perquè jo conseguir. Jo tinc nets. A conseguir que tinga una neta, que pugui jugar tranquil·la en un parc i que sé que no se me perd i si me perd la tinc controlada en seguida, doncs pues crec que és importantíssim. I el tema de la gent major, que tinguin un detector i que d'alguna manera estiguin tranquils i puguin tenir una seguretat, des de casa, pues, indiscutiblement, també és una, un avanç importantíssim. Crec que som, si no m'enganya, pioners en això, crec que no està fent ningú a Espanya, i com sempre pues, continuem demostrant que podem innovar. Jo des de casa, senyor Pérez, no sé si això es pot denominar benestar social, però eixa tranquil·litat d'eixa gent major i eixa tranquil·litat d'eixe pare, això no té preu. No, no té preu. Evidentment, eh, invertir, quan un govern, una ciutat, invertix en la seguretat dels seus propis ciutadans, la prova és que són un dels diners més ben gastats. Benvinguda a aquest codi QR que permeta localitzar el xiquet i immediatament transmetre-ho a policia local Creu Roja o Protecció Civil i immediatament al mateix pare o mare, en la qual cosa dona una tranquil·litat, sobretot en actes multitudinaris, sobretot en l'època de la platja a l'estiu, on eixes en una part de la platja i després el xiquet el veus de desorientat mirant... Totalment. La sombrilla era roja ja, però és que hi ha mil sombrilles roges, carinyo. Està aquí i al final la de la maneta i te l'emportes a la Creu Roja, no? i benvinguda siga també els detectors de fum i i gas que sobretot a la gent major, sobretot a la gent que té alguna minusvalia, que no pot i així deixar rapidesa que, que nosaltres tenim, eh, a aquesta gent li, li fa un gran favor a ell i als veïns que puc tenir al voltant. Perquè hem de reiterar, i no ens cansarem de dir-ho, que aquesta gent que perquè la instal·lació és gratuïta, aquesta gent que deu d'informar-se eh, en este cas en, en l'Ajuntament per a què li diguem, bueno, pues vostè té que fer això, això o lo i aniran i li sí, gratis. La gent pot, pot informar-se, però jo sí, des d'este tribuna, d'alguna manera, el que diria és que és familiars que, sí que són més joves, els fills i tal, que tenen possibilitat, que siguen ells els que vagin a demanar-ho, claro. que siguin ells els que vagin a, a, a fer la petició en benefici dels de seus pares, de les seves mares, que en un moment determinat tenen aquest problema, perquè saben que no va costar-los res i, sin embargo van a guanyar ells en tranquil·litat la persona també. Eixa és la paraula, tranquil·litat, que aportarà aixes pulseretes i aixes detectors de fon camí de tema perquè als que ens agrada la música, i a tot el món d'una manera o altra els agrada la música, més estruendosa, menys estruendosa, sinfònica o de violins i fanfàries, estan de perquè s'ha creat la banda sinfònica, senyor Pérez, de la unió entre cometes dels millors músics que tenim agrapats de Beniopo, del Grau i de Gandia, una banda sinfònica de Gandia. Sí, és una iniciativa cultural més, forma part del nostre ADN com a valencià, el que és la música de banda, però sobretot aquest pas més enllà, la banda sinfònica, que és, no hi ha sols els millors músics de, de, de grau, Beniopo o la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borges, sinó eh, la qualitat de la música i les peces que es podran interpretar, perquè això és una banda sinfònica. Aleshores, és una iniciativa que l'alcalde es va posar en el seu cap, ha intentat eh, conjugar a les tres importants bandes de, de la ciutat, benvinguda siga a eixa unió i eixe concert inaugural que a tots sorprendrà, sobretot el que està acostumat i, a la música de banda i desconeix quines peces poden tocar una banda sinfònica, Eh, passejar per tot arreu el nom de la ciutat de Gandia també és un, un valor afegit i en aquest cas s'aconsegueix una cosa que va desaparèixer en la Federació Comarcal de Bandes de Música, que era eh, eixa banda comarcal de tots els pobles que es va fer un únic concert en la font i que no va arribar a bon fi. D'esta forma es denota que agarra impuls, agarra força i només mirant, per exemple, qui és el director, en això està tot dit. El director Miguel Berger, que és bueno, de lo bueno lo mejor. És es que és la persona idònia per posar en marxa esta banda eh, ella ha adquirit un compromís i després de és una persona que, que igual ens fa un audit banc, que most fa una banda sinfònica i jo crec que va ser un plaer i tots crec que estem esperant en ganes que aplegui el dia de la presentació, que serà el dissabte, i que d'alguna manera puguem disfrutar i puguem veure una altra manera d'interpretar, com formaria Miguel, i jo crec que està garantit l'èxit per als professionals que n'hi ha, que n'hi ha molts mestres de música i són verdades professionals, però també per al director, que com diguem, jo crec que és un home que es mereix un monument, perquè és un gran director i és una gran persona. Dit això, hi ha que recalcar que seran de moment 70 músics i Miguel ens confessava que és un problema que té i gran, que tinga que triar sobre tantíssima gent bona que n'han en aquestes tres bandes per a conformar aquesta eh, banda sinfònica de Gandia. Canviem de tema i entrem en l'acte final. Ens queden tres minuts, senyor Mendieta, del retent de la policia, sens cap de dubte. Jo va ser el primer impressionat i això que ha seguit un poc les obres per la meva feina ha quedat de lo, de lo més impresionante que es pueda, eh, Bore eh, a nivel de, ya no de comunidad valenciana sino de Estado español. Sí, pero como va, como va a decir el consejero en la presentación, eh, es la millor, el mejor retén de policía de la comunidad, después va a tornar una miquetarrera y vamos a bueno, Valencia es un poco mejor que el vuestro y tal, pero nos da un honor poder tender... per fi, definitivament, després de tants anys, a la policia on li correspon, on està, on ha d'estar. Realment la, la policia ha de tenir uns mitjos, ha de tenir una amplitud, ha de poder treballar en condicions. Ara podem treballar en condicions, però a més de tenir un local per treballar en condicions, crec que el punt estratègic que s'ha elegit és el millor. Està molt fàcil entrar al centre de la ciutat, està molt fàcil accedir a la zona Beniopa, està molt fàcil aplegar a, a la playa és molt més ràpid que es podia plegar antes. Entonces, té una quantitat de, de connotacions aquesta inauguració que espere que a ningú li parega mal perquè realment damunt té un coste zero, diguem lo que diguem. Una promesa electoral que, si no falla la memòria, venia de Pepa Frau. Sí, eh, la central, perquè ja, ara ja no, no el denominem retent, sinó central per l'impacte, per la zona que té, una central de policia, com la té la policia local de València. Eh, venim d'aquest de, retent, de retent, d'aquest de, de de detinguts que n'hi havia a la carretera d'Almoines que per explicar-li a un ciutadà on està l'antiga carretera d'Almoines, perquè no, no, no l'actual, sinó l'antiga, pues te ho veus i te ho desitges. En aquest cas, en l'època Pepa Frau, es va prometre un nou retent de policia. Veníem d'aquesta eh, oficina retent que era el propi Ajuntament de Gandia. La jefatura estava en el primer pis i es cotxes patrullar aparcaven allí, després en, en la placeta d'Escolomets, de, de i en definitiva van anar a arribar en l'època eh, de, de, dels 90 allà el que era el depòsit carcelari. A partir d'ahir la ciutat ha crescut, els agents són més, els mitjos són més, i en definitiva lo que eixa promesa de, de, de del, quan Pepa Frau era alcaldessa de construir un retén s'ha visualitzat després de més promeses de construir-lo en, en el Roig de Corella, en la zona on està avui el eh, que va el trinquet i lo que va lo que és es la escultura el 25 d'abril en definitiva ¿En una, una promesa superior? sí sí una promesa complida, i en este cas benvinguda siga a eixa central de la policia local, que es deu d'enorgullir als policies locals i a tota la ciutadania d'Andí. No tenim temps per a més, com sempre se han quedat temes en el tinder, però bueno, les coses són així, i així no les tenim que contar que dia algú, senyor Pérez, bon cap de setmana i a disfrutar de les Pasques. Igualment. Senyor Merieta, moltíssimes gràcies, i enhorabona per a aquesta iniciativa de que el comerç torni a reactivar-se com cal. Moltes gràcies a vosaltres i espero seguir podent treballar per la ciutat que és pel que estem ací. De segur que sí. I a vostès, com sempre diuen, són els que tenen l'última paraula si agarren el cotxe. Moltíssima precaució. Ens veiem. Bona nit. Bona nit.